Centenars de persones a Mallorca s'han vist afectades per la vaga de Lufthansa a Alemanya. A l'aeroport de Palma s'han cancel·lat 3 vols de la companyia en direcció a Frankfurt i també s'han cancel·lat 3 vols més que havien d'aterrar a Sant Joan. La majoria dels passatgers han estat recol·locats en altres vols. Alguns denuncien que no tenien prou informació, fins i tot. N'hi ha que ahir varen fer un canvi de vol en línia i a l'aeroport s'han trobat que la companyia no els acceptava aquest canvi. Ahir vàrem saber que hi havia vaga i vàrem canviar la reserva per internet i fins i tot tenim targetes d'embarcament, però ara ens diuen que no són vàlides. Ara hem sabut que aquest altre vol que ens oferien serà només per passatgers del creuer Aida.